Bon dia, senyors i senyors. Ja que cada 4 anys els aspirants a convertir-se en responsables de la gestió dels ciutadans de Lleida prometen, anuncien, es comprometen i intenten il·lusionar amb els seus eslògans i programes que intenten fer la vida millor als ciutadans, UAU Lleida Ràdio, emissora líder i referent a la ciutat amb informació esportiva, no volia deixar passar l'oportunitat també de saber si gaudirem d'una vida més sana i més saludable esportivament parlant. L'esport és, per als polítics en general i pels ajuntaments en particular, la cara amable de la seva gestió. O no? Ara ho veurem. Dins dels nombrosos debats d'aquesta casa estem fent aquest amb motiu de les eleccions municipals del 28 de maig i hem volgut parlar d'esport. És una ciutat esportiva, Lleida? Té Lleida instal·lacions i les instal·lacions que es mereix? A la Paeria de Lleida es pensa en l'esport com una eina fonamental pel benestar dels lleidatans? Tenim el que ens mereixem? Què cal fer per millorar? O no toquem res? Que això d'esports és cosa de quatre bojos. Aquestes i altres preguntes han de tenir resposta als propers minuts i les respostes les han de donar Laura Vergés, candidata a l'alcaldia de Lleida pel Comú de Lleida, Xavi Palau, candidat a ser alcalde de Lleida pel Partit Popular, Sergi Grimau, número 5 a la llista de Junts a Lleida, Jackson Quiñones, número 9 a la llista del PSC Units, Isaac Caballero, del Partit Ciutadans, i Ignasi Amor, número 7 a la llista d'Esquerra Republicana de Catalunya i actual regidor d'Esports a la Paeria de Lleida. Com que em consta que els candidats venen molt preparats, només els hi donaré un minut a la recta final d'aquest debat perquè demanin expressament el vot de la seva opció política. I el debat es basa en preguntes que aquest moderador consideri adients perquè els ciutadans es facin una idea del que els espera si mana una opció o altra. I cada candidat disposarà del mateix temps, tot i que pugui ser condescendent en moments puntuals, però intentaré sobretot ser just. I la millor introducció l'han de fer vostès. Què proposa el Comú de Lleida en matèria esportiva, senyora Vergés? Li concedeixo els dos primers minuts d'aquest debat. Bon dia. Hola, bon dia. Bé, en matèria esportiva, el Comú de Lleida entenem que la política pública bàsicament s'ha de centrar, o la prioritat per nosaltres ha de ser l'esport de base, l'esport femení, l'esport a l'abast de la ciutadania. I considerem que en aquest sentit cal fer una certa reorientació de les polítiques públiques que tenen molt centrat el seu pressupost en tres grans clubs d'esport professional, que és veritat que també se'ls ha de donar suport, però que s'enduen al voltant del 75% del pressupost de subvencions i queda al voltant d'un 25% per l'esport de base. Per tant, nosaltres pensem que aquí cal repensar una mica la distribució de pressupost i fer-lo molt més lligat no tant a subvencions nominatives directes sense vinculació a projectes, sinó també valorant aspectes com la contribució que fan a la salut de la ciutadania, a la integració social, a la cohesió social, al treball a barris, etc. També, en quant a infraestructures, pensem que s'ha d'aprofitar millor totes les que tenim, perquè hi ha dificultats per fer inversió en noves infraestructures, però tenim, per exemple, infraestructures de col·legis que es podrien utilitzar més, que es podrien buscar fórmules per donar-li més ús, i també considerem que falten més infraestructures obertes al carrer per al gaudi de l'esport de tota la ciutadania, més enllà de lo que és l'esport de clubs. Molt bé, li agraeixo. 34 segons, ho tindré en compte. Molt bé. Xavi Palau és candidat a l'alcaldia pel Partit Popular de Lleida. Què proposa pels 4 anys que venen en matèria esportiva? D'entrada, Toni, doncs felicitar a la ràdio local de Lleida, UAU, que és una ràdio clarament esportiva també en quant a les transmissions de la nostra ciutat, dels clubs, i també, evidentment, doncs, encantat d'estar en un programa dirigit per Toni Lasso, tot un referent de l'esport de la nostra ciutat. Dit això, des del Partit Popular de Lleida el que proposem és un canvi radical en el model i en el gestió. Portem un deteriorament de les diferents instal·lacions esportives a la nostra ciutat que es ve arrastrant des de fa molts anys per una manca, insistim, de gestió i de manca d'inversió en quant a recursos econòmics, i això com es resol? Doncs en tres eixos bàsics que nosaltres portem al nostre programa i que considerem sumament importants. Primer de tot cal posar ordre.
Posar ordre vol dir doncs, dur a terme una gestió, una auditoria de totes i cadascunes de les instal·lacions esportives de la nostra ciutat per identificar les deficiències. Amb això no vull dir que no estiguin identificades, sinó per tenir un exhaustiu control de les mateixes i una calendarització de resposta i solució perquè els clubs i les entitats sàpiguin quin dia i quan es resolen les seves incidències. En segon lloc, tots coneixem que els clubs esportius tenen moltes dificultats a l'hora de gestionar des del punt de vista burocràtic i administratiu les diferents gestions que tenen que dur a terme amb les administracions, en aquest cas l'Ajuntament, i per tant és important designar una persona que col·labori, coordini, faciliti, ajudi, cooperi amb els diferents clubs esportius que tenen moltes vegades pocs recursos destinats en això perquè els ajudi, insistim, a la realització de la burocràcia administrativa. I tercer, acció-reacció. Cal una brigada de manteniment de les instal·lacions, de reparacions, d'accions de forma immediata. Quan sona el telèfon es té que resoldre la incidència quan abans millor. Senyor Amor, m'agrada el ritme que està duent a terme aquesta tertúlia de debat perquè no m'esteu esgotant. Ignasi Amor no serà diferent. No, al final nosaltres el que volem és continuar, no? Perquè al final amb els projectes que estem duent a terme, amb el posar al dia les instal·lacions esportives, que feia molts anys que no hi eren, però clar, ara mateix amb les ajudes que aportarà també la Generalitat, que va anunciar doncs, l'altre dia, també es podrà fer un pas més en l'eficiència energètica de les instal·lacions esportives de la ciutat de Lleida. Tema LED, tema de canvi de calderes, tema d'eficiència doncs, de calefacció, d'aires, per tant serà un pas molt més endavant que podrem fer a la ciutat de Lleida. També nosaltres, que els nens i les nenes tinguin les oportunitats per poder practicar esport i aquí és important la creació d'un sistema de beques per part de l'Ajuntament perquè puguin fer la pràctica esportiva que els nens i nenes desitgin sense que la seva condició social i econòmica sigui important. Més qualitat en els entrenaments, ja ho vam anunciar, però el Palau de Vila, el pavelló número 5, el cobriment de pistes exteriors que s'està pressupostant per quan es pugui fer, doncs això portarà més pistes esportives a la ciutat de Lleida, més qualitat als entrenaments dels equips de la ciutat de Lleida, que és el que demanen més qualitat per poder entrenar amb pistes més exigents. Obrir els patis escolars a l'esport federat, perquè hi ha un monitoratge al darrere i, per tant, una responsabilitat. I seguir amb... Nosaltres anunciarem en breu un projecte estrella per l'estació vella d'autobusos que quedarà lliure el 2025. Serà un projecte bonic per l'esport lleidatà i, per tant, doncs, estem molt il·lusionats amb aquest projecte i, per tant, doncs, en poder continuar-hi. Isaac Caballero, de Ciutadans, què proposa? Bon dia, Toni, gràcies per convidar-nos. Bueno, des de Ciutadans creiem que s'ha de fer un canvi radical en el que és el sistema de gestió esportiva de la ciutat de Lleida. Nosaltres apostem per dues grans branques. Una és la creació d'un patronat municipal d'esports que s'encarregui de fer tota la gestió des d'un caire professional. Ja està bé de que les persones que estan al capdavant de la gestió esportiva de la ciutat de Lleida siguin càrrecs de confiança. Nosaltres creiem que ha de ser una persona llicenciat amb INEF i amb màsters de gestió esportiva, que sigui una persona capaç d'atraure esdeveniments que portin beneficis econòmics a tota la ciutadania de Lleida, això per un costat, i per una altra banda és la creació d'un gran complex esportiu al Turó de Gardeny. Lleida té una mancança d'instal·lacions des de fa molts anys, han passat 4 anys amb aquest govern actual, i, per exemple, perquè fos una simple... perquè tinc una miqueta de... no sé com dir-ho ara... perquè es reparés una tanca d'una pista poliesportiva, es va trigar 2 anys. Això no pot ser. Hem de posar a disposició de tots els professionals de l'esport, de la gent jove, de la gent aficionada, instal·lacions que estiguin a, bueno, pues, com a mínim, en condicions de la pràctica esportiva. Jackson Quiñones, del Partit Socialista de Catalunya Units. Bon dia. Bon dia, Antoni. Pues bien, nosotros voy a intentar ser igual de rápido que los otros tertulianos como o compañeros. Eso, como en la pista casi. Primeramente, nosotros proponemos hacer exactamente una auditoría para ver exactamente el estado de todas las instalaciones municipales que tiene esta ciudad. Y más que todo para saber qué recursos se tienen que destinar a cada una de ellas, ¿no? Eso es importantísimo, el saber en qué estado están y qué tipo de
ayuda o qué tipo de acción se tienen que destinar. Más que todo para la correcta práctica deportiva de los clubes y las entidades que tienen la sesión o de aquellos que vayan a competir. Y también, más que todo, tenerlas preparadas, no solamente hacer una actuación puntual para una competición tanto nacional como internacional, sino que tenerlas ya dispuestas para lo mismo. Otra de las cosas que está en nuestro programa y que es importante dentro de una línea importante de la ciudad saludable, que es una de nuestras lemas de esta campaña, es intentar sacar el deporte a la calle. ¿Qué quiere decir? El intentar darle esa oportunidad a entidades, a clubes, para que puedan exponer el deporte que practican tanto en un pabellón como en un espacio cerrado, que lo puedan hacer en la calle. Y más aún, intentar habilitar espacios de nuestra ciudad para la práctica del deporte. ¿Como cuáles? Por ejemplo, los chicos de calistenia, que durante estos 4 años hemos estado haciendo una escucha muy activa de sus demandas, queremos trabajar en crear más espacios de calistenias en nuestra ciudad, ¿no? También intentar mejorar la canalización del río, que es uno de nuestras blancas o nuestros corredores saludables, ¿no? Intentar hacer un circuito cerrado, iluminado, y más que todo seguro, porque es muy importante la práctica deportiva segura. Los que hacemos deporte a primera o a última hora de la mañana, vemos esa falta de iluminación en los espacios verdes, ¿no? Para ir acabando, sí. Vale, pues bueno, pues, no sé, me has cortado, Antonio, me has cortado. Claro. Bueno, era 2 minutos. Vale, pues no llevo ni 30 segundos. Sergi Grimau, de Junts per a Lleida, que debuta. Que avui debuto de tot. Un debutant. Debuto del tot i és un plaer estar aquí, companys, companyes. Tu diràs. I Toni, des de l'altre costat de la pilota. Des del nostre grup, bàsicament, el que plantegem i el que veiem és tenir una visió 360 de quina és la situació actual i utilitzar l'esport com un eix de desenvolupament social a la nostra societat, a la nostra ciutat. A partir d'aquí, crec que és importantíssim promoure l'activitat física i l'esport dins de tots els eixos i totes les branques de la nostra ciutat, a través de diferents tipus d'actuació que millorin i que afegeixin valor al que tenim actualment. Després, una segona part, que és la de les instal·lacions, on penso que tothom estem d'acord, on hem de fer aquest mapeig per veure realment quines són les mancances, les necessitats, ja siguin de manteniment, o bé exactament veure què és el que tenim, què és el que volen les nostres entitats i què és el que manca, perquè és evident que hi ha una demanda creixent, no és el mateix el Lleida del 2016 que el 2023, i la ciutat ha crescut i la demanda en el món esportiu afortunadament també ha crescut, però crec que és inútil parlar del que s'ha de fer si no se sap realment quina és la necessitat que té la ciutat en aquests moments. Un altre punt molt important és l'equilibri, molt parlat també, entre la promoció de l'esport professional i l'esport de base. Està clar que, evidentment, no hi ha esport professional sense esport de base, però l'esport professional és necessari per a la promoció de l'esport de base, amb el qual el que hem de trobar són models, nous models, innovadors, nous models de finançament, inclús de patrocini, amb col·laboració pública o privada, per intentar que això vagi endavant i no caure encallats sempre en els mateixos processos i en els mateixos entrebancs que trobem habitualment, perquè tothom vol, tothom necessita i tothom té els mateixos drets i hauria de tenir les mateixes oportunitats, però normalment no sempre és així i hem de buscar la manera que es pugui fer. Evidentment, perquè m'implica com a president de Special Olympics Catalunya i tinc aquesta part molt ficada dintre meu, com fomentem, evidentment, polítiques a l'hora de des de la perspectiva de gènere dins de l'esport, òbviament, i de l'esport inclusiu, ajudar a fomentar, no només fomentar que l'Ajuntament de Lleida ho sigui, sinó que les entitats que ho són, donar les eines i els coneixements perquè així sigui. I en termes generals, resumiria dient que abans de fer, saber com estem i prendre decisions estratègiques en base a les necessitats de la ciutat. Senyora Vergés, política de subvencions, sí, no, quins criteris? Què s'ha de tenir en compte? Que els professionals s'arreglin, que els amateurs sí. Vostès què pensen? Nosaltres creiem que s'ha de reequilibrar. És evident que, com comentava el Roger Grimau, doncs fa falta Sergi, també... Sergi. Ai, perdó. El Roger és el bo. Sí. Jo soc el dolent i el gran. I ara el polític, però el Roger és el bo. El Roger és el que guanyava. Sí. M'ho diuen cada dia, El Roger és el que guanyava. Jo és el que jugava. Perdó. És evident que sí que fa falta també cert suport a l'esport professional, però entenem que l'esport professional té altres eines per buscar també patrocinis privats, per buscar recursos a altres llocs,
i el que no pot ser és que se quedi, doncs, comentava abans, amb el, crec que és el 76% o 75-76% de les subvencions, no? Que se les queden tres clubs de futbol, bàsquet i hoquei. Per tant, nosaltres considerem que la política de subvencions de diners públics hauria d'anar més vinculada, diguem, a criteris d'inclusió social, de foment d'esport inclusiu, de foment de l'esport també obert a tota la ciutadania, de programes també de l'esport femení i amb una certa vinculació a programes específics, una part que fos regular, amb convenis també plurianuals que donin certa estabilitat i facilitin també simplifiquin la tasca burocràtica pels clubs, però després també alguna part de subvencions vinculades a projectes concrets en aquests àmbits, no? Per tant, subvencions sí, però gastades diferent, amb un reequilibri a favor de l'esport de base, de l'esport obert i de l'esport femení. Xavi Palau, subvencions, ajuts, convenis, quins criteris, per què aquest sí, per què aquest no, perquè és futbol femení, perquè és futbol masculí, perquè és bàsquet escolar. Bueno, m'has tirat la pilota més que rematar-la. Bueno, clar que sí, te ho poso. És fàcil. Evidentment que cal potenciar les línies directes d'ajudes a tots els clubs esportius de la nostra ciutat, a qualsevol, sobretot aquell que és esport base. Evidentment, l'esport inclusiu, se'n parla molt, però cal recordar, fa 10-12 anys enrere, programes televisius com Xiringuito i d'altres, com feien referència al primer club esportiu inclusiu de la ciutat, a la Unió Esportiva Balàfia. Evidentment que cal dur a terme un projecte d'inversió. Com és possible que aquest any les subvencions nominatives que normalment s'otorgaven al mes de març aquest any no s'hagin otorgat encara perquè no hi ha partida pressupostària? I per tercer lloc, perquè ho has ficat a web, Toni, el tema de l'esport femení. Tenim el màxim exponent a la nostra ciutat, que és l'AEM, i aquest govern de la paeria li ha donat l'esquena. On estan les regidores de l'Ajuntament de Lleida que el dia 8 de març es feien la fotografia a les escales de la paeria per reforçar el feminisme de l'Ajuntament i ara les mateixes donen l'esquena a l'esport femení de la ciutat? Per al·lusions, senyor Amor. No, i tant. A mi m'encanta com parla sempre el Xavi Palau, perquè la veritat que els populismes, no, quan diu esport femení, no, ell ho engloba en tot, però no diu el nom, no? I al final hem de ser molt realistes amb el tema de les subvencions i què és el que tenim a la ciutat de Lleida i què és el que tenim a la regidoria d'esports en aquest moment, no? Perquè també vull recordar que hi ha un problema, que és el de la gespa del Lleida Esportiu, del camp d'esports, que es va fer en el mandat anterior i encara s'està arrastrant, doncs, aquest problema, que és molt greu. Per tant, nosaltres, subvencions, sí, hi ha d'haver les dues línies, tant la concurrència competitiva cap a un projecte com la línia directa, perquè un projecte en un moment donat necessita un suport X per arribar a aquell objectiu i llavors l'Ajuntament ha de ser molt clar si aquell objectiu s'alinea amb l'Ajuntament, amb la Diputació i amb el territori, en aquell cas, per arribar, doncs, amb aquell objectiu. Aquest debat és molt ampli, perquè la veritat que és un debat molt bonic, que jo crec que l'hem de treballar tots junts entre tots els partits polítics, de si a l'esport professional, a l'esport èlit, l'Ajuntament ja ha de ser amb un 20% del pressupost, ja ha de ser amb un 10%, ja ha de ser amb un 5%, ja ha de ser amb un 50%, o ja ha de ser amb X pressupost, per la veritat, com ha dit el Sergi, doncs, sense referents no hi ha base i sense base no hi ha, doncs, referents. Per tant, és un debat que hem de tenir entre tots, de quin grau de compromís ha de tindre l'Ajuntament i també sent realistes que a tot tampoc no hi pot ser. Per al·lusions, 15 segons, Xavi. Quin és el grau de compromís d'Esquerra amb les subvencions nominatives que estan pendents del mes de març i amb l'esport femení amb l'AEM? Isaac Caballero. Bueno, com gairebé tothom deu sàpiga, Ciutadans és un partit que no està alineat amb el subvencionisme, que evidentment hi ha clubs que s'han de donar subvencions perquè no tenen la capacitat. Per això apostem nosaltres per un pla de mecenatge. Nosaltres el que considerem és que les empreses de Lleida tenen que potenciar els clubs esportius a canvi de bonificacions fiscals, no? Sí que és veritat que s'ha de garantir que cada club pugui disposar durant un any d'uns diners en concret, i llavors el que s'hauria de fer és treballar perquè conjuntament entre l'Ajuntament i les empreses se pugui arribar a aquest import conjunt, i després tindrem molt clar que no pot dependre de la decisió d'un regidor o d'un càrrec de confiança que tiri més cap a un esport o cap a un club en concret, i per això insisteixo amb la creació del patronat municipal d'esports, perquè amb condicionants tècnics es pugui decidir qui ha de tindre unes subvencions i qui unes altres. Jackson Quiñones, més per l'atletisme i menys pel futbol, perquè tu ets atleta? No, o com?
Necesariamente no. Yo cuando comenzaba mi carrera deportiva he tenido los recursos y he llegado a ser un deportista de alto rendimiento. O sea que yo creo que las subvenciones o las ayudas tienen que ser equitativas y tienen que ser un poco en función de también de los resultados que dan, pero también teniendo una cierta sensibilidad sobre las entidades o los clubes que menos tienen. Eso tenemos que tenerlo muy claro. Y en este caso yo también me uno, ¿no?, a la petición de este caso de la que acaba de hacer Xavi. Creo que el ayuntamiento en este caso ha tenido ese suspenso, ¿no?, con el deporte femenino, ya que era como una bandera que lo lideró en su mandato, y que creo que hemos visto en reiteradas denuncias tanto en la radio como en el salón de plenos la necesidad o la desesperación, ¿no?, en este caso de necesitar al ayuntamiento, de tener el respaldo del ayuntamiento en el tema de subvenciones. Pero también creemos que las ayudas tienen que venir de parte de las administraciones. Este sonido es el que tengo que parar, ¿no? Es tuyo, sí. Tienen que tener esa política de que el tejido empresarial tiene que sumarse, porque papá ayuntamiento no puede también con todo, y necesitamos que ese mercenazgo se lleve a cabo a través de beneficios y de bonificaciones en impuestos municipales. I a Junts què hi diuen, Sergi? A Junts hi diuen, i el Sergi Grimau us diu que està aquí, que si poguéssim fer una sopa i una macedònia a tot el que esteu dient, teníem la solució perfecta, no? Crec que hem de buscar aquest equilibri entre entendre que és molt difícil que hi hagi per tothom, que és molt complicat. Crec que, com deia el company de Ciutadans, el mecenatge només no serveix. Crec que les subvencions només a 3 no serveixen. Crec que s'ha de buscar aquest equilibri per intentar buscar... També és la realitat del dia a dia, i cada temporada i cada any és diferent. És a dir, què fem si un equip realment puja a categoria i se l'ajuda perquè la ciutat... Me'n vaig al Caparabo Lleida de la meva època, no? L'alcalde Siurana llavors es va veure quasi obligat a fer un pavelló per la pressió popular, pràcticament, el que recordo jo. Crec que hem de buscar aquest equilibri de moltes maneres diferents. Estic d'acord amb aquesta col·laboració público-privada, com deia el Jackson, papa ajuntament no dona per tot. Entenc que s'ha de buscar aquests recursos, s'han de dosificar molt bé, i tenim recursos. S'ha de buscar models d'innovació a través de crear una borsa, per exemple, de patrocini público-privada amb el teixit empresarial. Per què no? Per què no buscar si un tant per cent de les licitacions, properes grans licitacions que té l'Ajuntament de Lleida, es pot destinar una part a aquests licitadors, a aquestes empreses que portant aquesta licitació, perquè una part vagi a l'esport no professional, sinó al de base, al promotor de base des d'aquestes empreses, i evitar que els grans clubs professionals es vegin agreujats i perjudicats perquè el propi ajuntament els hi pren els patrocinadors, que és un gran model que també conec per experiència amb altres ajuntaments. En definitiva, us diria que aquí la gran dificultat està en administrar els recursos, entendre quines són les prioritats i veure realment on fiquem cada cop i on empenyem en funció del que tenim davant, sobretot la gestió d'aquest pressupost, que entenc que ha de ser sí o sí mixta i d'una forma innovadora. Senyor Palau, que sàpigui que li dono per al·lusions, però li vaig restant segons, 15 segons. Que resti. El senyor Grimau potser li hauria de preguntar al seu cap de llista el següent. Que durant aquest mandat, la regidoria d'Esports, que hi ha hagut alguna incidència, sempre ha contestat. És veritat? El problema és que la regidoria d'esports, moltes vegades la resposta és que això depèn d'urbanisme. Per tant, la sopa de lletres està molt bé, però el seu cap de llista, urbanisme, no ha obert la cartera per reparar les incidències que li reparaven moltes vegades d'esports. Per tant... Jo el que vull dir... Un moment. Xavi Palau, ja està. 15 segons. No, que al final tots perquè som no ajuntament, no? Que sigui això un pim-pam-pum. No, per tant, el que es va votar a l'anterior ple, per tant, és el canvi de contracte de manteniment dels edificis públics doncs, de l'Ajuntament de Lleida. Coses que el contracte del manteniment d'edificis no hi era com un simple, i al contracte futur de neteja s'haurà d'incloure, per exemple, les pistes exteriors de l'Estat de Lleida, que no hi són amb aquell contracte que es va fer a l'any X. Per tant, el contracte nou de manteniment ja inclou moltes més coses per solucionar i per solventar aquests problemes que tenen les entitats, que Xavi, que ja estic d'acord, que són petits problemes però que s'han de solventar en 24 hores. Perquè així és com anirà millor i és el futur, doncs, de és a dir, sense conveni aquests 4 anys no es podia fer res. Sergi Grimau. M'està dient això, que sense conveni no es podia fer res. El senyor Postius tenia el grifo tancat. No. Això és el que ha passat aquests 4 anys. No, home, està fora del contracte de manteniment certes coses. O sigui, com que no estava el contracte, no es mantenia. Es podien fer fora del contracte de manteniment. Que no s'ha fet. Que no s'ha fet. Llavors, com tu saps, si ets un bon polític i ets un bon gestor, saps que segons partits pressupostaris de l'Ajuntament de Lleida, hi ha coses prioritàries, hi ha coses importants, hi ha coses que poden fer a dur-se a terme a curt termini, hi ha coses que es poden fer a llarg termini. Per tant, això és com el que ha dit l'Isaac. Està clar que no es poden tardar 2 anys a solventar doncs, una tanca, però bueno, gràcies al projecte del 40x20 de joventut hem pogut solventar 3 pistes exteriors de la ciutat de Lleida i ara mateix amb un projecte participatiu
que el barri se l'han fet seves, inclús ara mateix hi ha més gent jugant a les pistes esportives exteriors de la ciutat de Lleida. Per tant, està clar que els contractes, els grans contractes a les empreses que hi participen a l'Ajuntament de Lleida, se les ha d'exigir molt més. Sergi, per al·lusions també. Només diria per al·lusions que sí que, companys, us diria que no tinc gran coneixement de moltes coses tècniques que passen a l'Ajuntament, perquè sóc recent arribat. Traslladaré la pregunta, ho faré tal qual me l'ha demanat, però també em consta que pel coneixement del cap de llista, d'Antoni Postius, sí que us diré que estic segur que si en alguna cosa és expert i és fort i és potent és en la part de la gestió i en la part d'entendre quines són... Sí, gestionar ja, ja, el problema són els quartos. Sí, sí, evidentment. No puc respondre per allò que no conec. Alguna cosa, senyora Berger, senyor Jackson... Sí. En l'àmbit del manteniment és evident que aquí hi ha mancances i que no correspon només a la regidoria d'urbanisme, sinó que hi ha, per exemple, control de serveis públics, no s'ha fet el que s'hauria d'haver fet, d'apretar i controlar bé les concessions, i això corresponia a l'àrea que porta Junts. Per tant, aquí jo crec que sí que han perdut temps d'avançar amb un millor manteniment i gastar millors diners controlant a les adjudicatàries. I el nou contracte, bueno, perquè s'han introduït millores, doncs s'haguessin pogut introduir més, sincerament. Perquè nosaltres també vam estar treballant per a que es revisés el model de contracte. Al final sí que es va acceptar alguna cosa, però es hauria pogut anar molt més enllà per millorar molt més el servei. I algunes de les mesures d'estalvi energètic i de millora de la gestió es podien fer sense esperar el nou contracte. Rápidamente, en todo momento yo creo que uno de los grandes problemas a nivel de las instalaciones deportivas municipales ha sido eso, ha sido la lenta gestión o incluso en algunos momentos la no gestión de la mejora o la reparación, no digo de mejora, de reparación de algunas instalaciones deportivas. O sea que eso es una cosa que este ayuntamiento en este aspecto tiene un parche, un suspenso en eso. Y siempre en todas las comisiones informativas, cuando los regidores transmitíamos la pregunta que ya nos venía, si ya el regidor de la oposición nos llega, es porque a los de gobiernos ya les ha llegado la información. Si nos llegaba a nosotros, trasladábamos la información y se iban pasando la pregunta de regiduría en regiduría. Yo creo que eso es una cosa que hay que ponerle hilo conductor directo para la gestión eficaz de la mejora de la instalación o incluso de la reparación, simplemente. Isaac. Tots els candidats que hi ha, tant d'equips que estan al govern i a l'oposició, tenen raó. El problema recau en que no s'ha fet un pla municipal de l'esport, on es pugui diagnosticar, on es pugui elaborar un pla d'acció i on es pugui dur a terme. Si això no es fa, és molt complicat que es pugui resoldre totes les incidències que hi ha en una ciutat de 140.000 habitants. Passem amb un altre bloc. És que tenia alguna... És que m'ho han posat votant, però... Sí, i els hi dic. Què fem amb el camp d'esports i la situació de Lleida Esportiu? Perquè s'ha anunciat un avantprojecte d'una ciutat esportiva a través d'una fundació que a la vegada es va presentar fa uns dies i que igual resol moltes qüestions. El Turó de Gardeny, no sé qui ha parlat del Turó de Gardeny, Isaac, sembla que va per allà. Quina postura tenen els partits, si és que en tenen alguna, respecte a la situació de Lleida Esportiu, que no rep subvencions perquè està tot molt complicat, i un camp d'esports que està caient a trossos? Xavi Palau, per exemple. A veure, aquí hem de distingir diferents àmbits. Primer, un minut. Molt ràpid. Una cosa són projectes, perquè és molt fàcil parlar de projectes de grans inversions i tota l'estona estem dient que hi ha un problema de recursos. Per tant, nosaltres, abans de grans projectes, el que hem de fer és gran manteniment de les instal·lacions ja existents. Això es posa a ordre. Dit això, el tema de la llei d'esportiu cal distingir dues qüestions. Una és el tema de l'entitat privada, que no hi podem entrar, i una altra cosa és la gestió de les instal·lacions d'aquesta entitat privada, que sí que depèn d'aquest cas de l'Ajuntament. Jo el primer que necessito saber és qui té les claus i per què. Aquí en el seu dia, el senyor Amor, amb el seu coordinador d'esports, van donar les claus al llei d'esportiu. No sabem en base a quina autorització, ni sabem en base a quin conveni, ni sabem en base a què. I per tant, per posar ordre, ens hauria d'explicar el senyor Amor, que segur que ho farà avui en aquest debat, de dir per què l'Ajuntament de Lleida o el regidor d'esports va otorgar les claus al llei d'esportiu en base a quines condicions de manteniment i d'altres. Senyora Vergés, després, Ignasi, vés guardant la resposta perquè ha de ser contundent, eh? Senyora Vergés.
Bé, el tema que la veritat és que s'arrossega des del 2016-2017. Bueno, i més anys. Bueno, en concret, en conveni sí, per la GESPA, la denda que es va fer el 2017. Vull recordar també que en aquell moment l'únic grup que es va oposar en aquell conveni va ser el Comú de Lleida, la resta va haver vots favorables o abstencions, i nosaltres ja en aquell moment veiem que estava molt mal fet, que es va fer amb un contracte dit, sense concurs públic, que es va atorgar a l'empresa que presentava el preu més car, amb un sobrecost de prop de 250.000 euros, i es va convocar el concurs quan ja estava l'obra licitada i quan ja estava començada l'obra. Per tant, una irregularitat total, una irresponsabilitat total de l'anterior govern del PSC amb aquesta gestió, i que l'anem arrossegant. Per tant, mala gestió en el seu moment, avalada per la majoria de grups de l'Ajuntament, i aquí ens vam quedar sorts, la Crida també en algun cas en una de les votacions també va votar en contra, però la resta ho va passar i ho va deixar passar. Per tant, jo crec que hem d'aprendre a gestionar molt millor i a fer convenis més clars, i en aquest sentit aquí es va resoldre el conveni i ara s'ha quedat en una situació que jo crec que, sabent tots d'on veníem, s'hauria d'haver entomat abans des de la regidoria d'esports i no esperar que petés. L'Ajuntament, evidentment, com a instal·lació pública, doncs també haurà d'intervindre, però urgent que s'aclareixi la situació, com comenta el Javi Panau. Per al·lusions, Ignasi Amor. Molt clar, el tema de la gespa del Camp d'Esports, ja ho ha dit la Laura, que es va fer molt malament i per tant ho estem arrastrant. Aquest any suposen 320.000 euros que l'Ajuntament té paralitzats per aquesta qüestió, i per tant que no es poden fer aquest traspàs d'Ajuntament cap al club, i el club és una empresa que va fer aquesta obra al Camp d'Esports. Per tant, amb el coordinador general, que sempre estan intenten buscar solucions perquè aquests diners es desbloquegin i corrin, no? La situació de Lleida Esportiu és complicada. Amb la Fundació ajudarà, i ajudarà amb el projecte que presentaran, crec que avui mateix, pel tema de la instal·lació esportiva a dalt de Cardeny. Que el divendres el presenten. Sí. Divendres, no avui. Sí. Vinga. I per tant, el que faran és, volen fer aquest projecte de instal·lacions esportives per al futbol base, perquè sense futbol base no hi haurà futbol a la instal·lació esportiva. Una qüestió és que aquí sí que he de particularitzar molt, molt ràpidament. Ho sap vostè, la resta de persones que són en aquesta taula en aquests moments i que no són en aquesta taula, saben alguna cosa d'això? Sí, vull dir, les comissions informatives s'han anat explicant Però sobre què? Home, no, pregunto al moderador. De la situació que té el Lleida Esportiu, entenc jo. No, de l'avantprojecte i de les intencions de la ciutat esportiva. No, això ho ha de fer el propi club. Vull dir, el propi club ha d'explicar X projecte, llavors l'Ajuntament haurà de decidir amb aquell terreny que és públic com se fa, si es licita, si no es licita, etcètera. Per això mateix. Pot ser, que això ja va passar abans, que el club tira, fa les coses i després l'Ajuntament va al darrere i va acceptant coses perquè és el que hi ha. Doncs aquí, no, però, per nosaltres, falta club una direcció clara de l'Ajuntament, que és el que vol fer i que escolta, és el que li proposa. Però si el club presenta X projecte de ciutat esportiva i llavors l'Ajuntament troba amb edificis municipals, però si ho veu bé o no ho veu bé, això tot tindrà que passar per un ple tots municipals. Si els partits polítics veuen bé que aquesta proposta de ciutat esportiva vagi aquí o vagi a un altre terreny, doncs l'Ajuntament de Lleida, o amb un terreny privat, com trobin donar la solució, doncs el ple ja es decidirà si és una via correcta o no. Per tant, la Fundació és un bon mecanisme perquè solventin certs problemes que tenen, que en tenen molts amb Agenda i amb Ciutat Social, però bueno, al final la gestió està clara, que és molt millor ara la que hi havia abans, i aquest govern pot dir que va posar ordre al Camp d'Esports. Sergi Grimau, que fa estona que no parles. Pel coneixement que tinc, insisteixo, des de la humilitat i des del nou aterrament aquí del coneixement de la situació, és evident que és una situació absolutament anòmala, és evident que l'Ajuntament no pot ser pres, no pot estar a disposició que hi hagi hagut una mala gestió i que una entitat esportiva de la ciutat hipotequi una instal·lació en aquest cas, no? Se'ns desperten diferents preguntes, no? Algunes molt a base, no? Com pel fet que una instal·lació tan gran com un estadi de futbol sigui només utilitzat per una sola entitat esportiva, és a dir, això s'hauria de canviar una mica aquesta mentalitat i veure-ho d'una altra manera, no? I veure de quina manera, evidentment, com deia l'Ignasi o com deia la companya dels comuns, com s'arrossega el que el govern actual s'ha trobat amb un problema que va arrossegar enrere
i dificulta moltíssim la gestió, no?, d'aquests temes. Pel que fa al, al tema que comentava de la ciutat esportiva, jo sí que estic obert i crec que és molt interessant que potser no l'Ajuntament vagi darrere de les iniciatives dels clubs, però és que està clar que si estem demanant i estem exigint i estem proposant que hi hagi aquesta col·laboració público-privada, doncs que escoltem propostes, que les validem els partits polítics, veiem la seva viabilitat i que es puguin impulsar aquelles que realment tinguin un benefici per la ciutat i no cauren errors del passat, no només de Lleida, sinó de precedents d'altres ciutats en les quals l'únic beneficiari és l'entitat esportiva que les fomenta. De manera que si algú fomenta una ciutat esportiva d'aquest tipus, ha de ser en benefici no només propi, sinó en benefici de la pròpia ciutadania i de la gent i de les polítiques esportives de la ciutat. Que això, dins del nostre grup, haurà d'anar marcat dins d'un pla estratègic 24-34 que englobi una mica el 360 tota la gestió esportiva. Jackson? Bueno, aquí hay varias cuestiones en el aire, ¿no? Pues en un minuto. Vale, no, sí, intentaremos. Una de las primeras situaciones que hay es que ha comenzado preguntando sobre la situación del Lleida Esportiu en el Camp de Sport. La situación del Lleida Esportiu actualmente, para los que no son conocedores de la situación, el Lleida Esportiu actualmente está sin convenio de utilización del espacio. Eso como punto número uno. Como punto número dos, has planteado la acción de un... ciudad esportiva en el Turó de Gardé. Los que somos miembro de la comisión informativa o estamos dentro del consorcio, no tenemos información de este tema, excepto de lo que nos ha dicho el propia entidad. No sabemos de parte de la regiduría ni dónde se va a implantar, ni qué tipo de instalación se van a hacer, si va a haber residencias, si van a haber cuatro campos, si van a utilizar edificios protegidos, etc. No sabemos absolutamente nada. Por lo tanto, aquí hay, se está ocultando información que realmente, que creemos, de alguna manera, que el ayuntamiento ya ha dado al club y que por eso el club ya tiene un proyecto. Esto por otra cosa. Y por último... creemos que se está creando clubes de primera y clubes de segunda. ¿Por qué? Porque hay otros clubes de la ciudad que han propuesto a crear una ciudad deportiva y se les ha negado. Ese es el caso. Señor Caballero. Sí, bueno, el tema de la ciutat esportiva i de l'esportiu, evidentment, fins que no ho presentin i es pugui valorar en què consisteix, no?, les dimensions que té, la utilització dels espais, i com se finança... I com queda l'Ajuntament i com queda el municipi després amb tot aquest allò, nosaltres no entrarem en aquest assumpte, no? El que sí que em preocupa és que, a part del conveni de Lleida Esportiu, hi hagi més d'una quinzena de convenis que estan caducats des de fa molt temps, alguns d'ells que portem 2 anys preguntant i encara no sabem quan es renovarà, s'estan fent utilització d'instal·lacions, igual que el camp d'esports, sense un conveni quan pari, i al final estem deixant els clubs amb un limbo jurídic que pot crear responsabilitats a l'Ajuntament mateix i a les persones que utilitzen les instal·lacions. Xavi Palau. Evidentment, avui el Lleida Esportiu juga al camp d'esports en una situació arbitrària, perquè utilitza unes instal·lacions esportives municipals que tots hi estem d'acord. Tots estem d'acord, perquè s'ha votat sempre el ple. El problema és que no sabem ni coneixem per quin motiu se'ls otorga o se'ls cedeix unes claus i qui. Perquè quants clubs esportius de la nostra ciutat estan utilitzant instal·lacions esportives municipals sense un emparament legal? Això és actuar un precari. El senyor Grimau deia una cosa que és molt certa, està monopolitzant el camp d'esports i per tant es podria obrir altres activitats a la ciutat, cert? Però és que aquest govern ho ha impedit des del punt de vista de que no sabem a dia d'avui en quina situació ens trobem i cap a on volem anar, que és el pitjor. I per últim, aquesta presentació, jo em recordo quan seguíem a la Unió Esportiva Lleida que ja volíem crear un complex esportiu a Torre-serona. Se'n recorda, senyor Lasso, presenta això en campanya electoral amb unes instal·lacions municipals quan el regidor d'esports ha deixat entreveure que sap perfectament el que diran, crida l'atenció. Jo, senyor Palau, no he dit que sé el que diran. Ho ha deixat entreveure, que dit... algo de coneixement té. No, al jo, final... Jo no sé si vostè ho sap. Qualsevol club jo no ho pot sé, presentar el que diran. Qualsevol cosa. De fet, inclús... L'Ajuntament, final... com a regidor, des de l'Ajuntament, des del govern, a part de que el club presenti el que li sembli, que em sembla molt bé, també hi hauria d'haver una direcció, un projecte clar de què és el que es vol des de l'Ajuntament. No només, evidentment que s'ha de col·laborar, però també marcant una línia política final, de què vols fer amb aquests equipaments. Al final, doncs, Laura... Obrir-los amb altres entitats, al final, futbol femení, etcètera. Lo primer que s'ha de decidir, que es vol fer amb lo de la del Tudor de Gardeny, amb l'antiga discoteca, doncs l'Àdida, que s'està malmetent de fa molts anys enrere. Per tant, primer, el que s'ha de decidir en termes globals, perquè entenc que és un terreny municipal, que ho és, i és una decisió de ciutat, no? I per tant, doncs, escolta, si aquest projecte que presenta Lleida Esportiu a tothom els hi agrada, etc., llavors després ja es decidirà
com se licita i els usos que se li treu en aquest projecte i en aquesta instal·lació, perquè al final està molt bé, no s'ha de donar un projecte a Lleida Esportiu per X, d'esto. Però escolta, ara ho ha dit l'Isaac, s'ha de mirar com se finança. Això per, a partir de la licitació hi haurà un cànon, i el cànon com se finança, i ens venen amb un sector privat que ho finança tot. Bueno, això és un model. Ens ve que s'ha de finançar un X de l'Ajuntament i tal. Bueno, doncs l'Ajuntament exigirà unes exigències de dir, escolti, doncs als matins aquest terreny, aquesta instal·lació esportiva, l'utilitza l'Ajuntament de Lleida per a entitats, per a escoles, per a projectes, per a etcètera, per a tal. O com si l'Ajuntament diu, els dimarts i els dijous és per l'Ajuntament de Lleida, Ignasi, perquè hi ha un altre club d'esport que vol fer-ho. Ignasi, les formes de col·laborar entre l'empresa pública i l'Ajuntament, hi ha milions de fórmules. Si no mal recuerdo, antes de pandemia, ya había un proyecto para montar una ciudad deportiva en el Turó de Garde y el Ayuntamiento de Lleida se negó. Se negó. No, allò estàs parlant del tema del projecte, entenc, del FIF Lleida, que primer anava dirigit a Ciutat Jardí, que el Partit Socialista va dir que no al final a Ciutat Jardí, i llavors el FIF Lleida porta anys i anys i anys doncs, buscant una ubicació per fer un camp de futbol, o no, a través d'una residència d'estudiants, que jo crec que tothom ja coneix aquest projecte. Bé, passem al tercer i últim bloc, ara sí que els he, perquè anem molt bé, però portem 41 minuts de debat. I l'esport base i l'esport escolar i el foment de la promoció i ajuts i salut pels que fan esport i tenen 86 anys. Senyora Vergés. Sí, comentava al començament que per nosaltres aquesta és la prioritat en política esportiva. Mantenem que la pràctica d'esport s'ha de vincular a programes de salut, a programes de cohesió social als barris, a programes d'integració, i per tant aquí reforçar totes aquestes línies d'actuació en l'àmbit de la política esportiva. Nosaltres en el nostre programa plantegem una revisió, diguem, de lo que són les polítiques de benestar adreçades a les persones, amb una major col·laboració de les àrees de serveis socials, participació, salut i esport, precisament per treballar en aquesta línia, en plans comunitaris, i que l'esport pugui ser part d'aquesta actuació per generar cohesió social als barris, per generar integració, per generar salut. En aquest sentit, especialment pensem en les persones petites, infants i adolescents i joves, i pensem també molt en la gent gran. Nosaltres en l'àrea de salut pensem que s'ha de reforçar, i nosaltres incorporaríem un salut i acompanyament a l'envelliment, per dir-ho d'alguna manera, i dintre d'això entraria tot facilitar també la pràctica d'esport per persones grans, amb instal·lacions al carrer i també instal·lacions tancades. I entraria també aquí tot el tema de les escoles, de poder aprofitar millor les seves instal·lacions i mirar d'incorporar també escoles concertades a programes d'apertura d'instal·lacions per pràctica esportiva. I a Junts, què diuen? Sabeu que em sobta que com dic, naïf en aquest món, moltes de les solucions que s'aporten són transversals. És a dir, està clar que és de la part de l'esport escolar, de l'esport de base, del benestar i la salut, les polítiques municipals han de ser de trobar les oportunitats, que són múltiples. Hi ha moltíssimes iniciatives que es podrien dur a terme des de la part de l'esport extraescolar a les pròpies escoles, buscar aquesta transversalitat entre, com deia ara la companyia de Comuns, entre els diferents departaments de l'Ajuntament per fomentar-ho i buscar aquestes oportunitats. I, evidentment, pensant en aquelles persones en les quals l'esport com a eix vertebrador els pot ajudar dins de la inclusió social. És a dir, primer a la inclusió social i després també al seu benestar físic i emocional, no? a la part sobretot de la salut. N'hi ha moltes de mancances, tant als barris com per col·lectius, com per edat. Ens oblidem moltes vegades de la gent gran, veure de quina manera podem fomentar que la gent gran potser no faci esport, sinó activitat física o lleure. Crec que hem de buscar aquesta col·laboració, crec que aquesta ciutat, i vist des del meu punt de vista, li manca més treball en xarxa, més cooperació. Crec que les entitats locals, crec que totes les entitats esportives haurien de treballar més en xarxa, hem de fomentar que hi hagi aquesta comunicació i veure exactament com ens podem retroalimentar, com tota la part educativa, des del Departament d'Educació d'Ensenyament de Catalunya, aquests patis que queden tancats, aquests pavellons dels instituts que no s'utilitzen, es poden utilitzar per pal·liar aquesta manca que tenim també. I, en definitiva, totes aquestes solucions de les que estem parlant van cap a un punt comú, que és cap a fomentar la pràctica de l'activitat de l'activitat física i de l'esport en els diferents col·lectius en els quals tindrà una incidència i un impacte positiu. A la dreta de Sergi Grimau s'hi troba Xavi Palau.
és molt complicat parlar de quines propostes fem sobre l'esport base quan portem aquest debat discutint que hi haurà un club esportiu de la ciutat, el Lleida, que vol utilitzar, per lo que sembla, espais municipals que són de tots per explicar un projecte que encara no coneixem, quan el més normal seria primer ficar el termòmetre als grups municipals existents a l'Ajuntament per dir-los, esteu d'acord amb aquest projecte, li donaríeu suport i no començar la casa per la teulada. I mentre estem parlant de projectes faraònics amb espais municipals, a la vegada parlem de que el senyor Amor i el senyor Grimau encara no han assumit el compromís de si donaran suport a l'AM femení, econòmicament. I ara baixem al tercer esglaó, que és l'esport base, clar, té raó, transversal, obrir els patis, clar, però obrir els patis ens fa falta que es truqui a educació, que es truqui a esport de la Generalitat i ens ajudin amb monitors perquè, evidentment, tinguin cura d'aquests patis de les diferents escoles, sobretot en caps de setmana, perquè els puguin utilitzar sempre prioritzant primer les activitats escolars dels centres. Jackson Quiñones. Sí, digues, Sergi, 15 segons. 15 segons, no, com que veig que barregem xurros amb menines, sí. I anem d'un costat a l'altre segons t'interessa, ja començo a veure les regles del joc. Interesso. Sí, crec que el que no és que s'han d'afrontar les coses primer per prioritats i primer per apartats. És a dir, estem parlant d'esport professional, estem parlant d'instal·lacions i estem parlant d'esport base, estem parlant de foment de l'esport de lleure i de la salut física. I l'activitat física, crec que són coses absolutament separades i que totes tenen l'oportunitat de ser tractades, amb la qual cosa que es tracti una ciutat esportiva, que es tracti el manteniment de les instal·lacions o els models d'innovació en patrocini, no està discutit amb que busquem polítiques de millora allà on hi hagi mancances i optimitzar les oportunitats com deia el Jackson, treure l'esport al carrer, com deia la companya, obrir els patis o buscar qualsevol iniciativa. Jackson Quiñones. No, una de les idees que nosotros tenemos y de las iniciativas que vamos a llevar a cabo es crearnos los espacios mucho más amables, crear espacios específicos para la práctica deportiva pasiva, para la gente más grande, y para fomentar la práctica deportiva tiene mucho que ver lo que acaba de decir Xavi, porque el primer equipo del Forza Lleida o el primer equipo del Lleida Esportiu o el primer equipo de la EN femenil son espejos para que estos niños puedan practicar el deporte. Por eso nosotros vamos a recuperar esa olimpiada escolar, porque la competición es la manera más fácil o la manera más importante de enganchar a los críos para la práctica deportiva. Es fundamental intentar que todos los colegios, que todos los clubes y todas las entidades puedan hacer una práctica deportiva. Por eso intentaremos recuperar esa olimpiada escolar, intentar que todos estén en viviendo ese festival o esa idea de deporte general y bueno, vamos a luchar por ello. Señor Caballero. Dos minutos. Només? No, té un minut. És el tema més bonic que hi ha amb l'esport, no? El que fa referència a la base, no? Jo crec que per començar s'ha de treure del calaix que hi havia el govern municipal, no sé si era del 2014, 15 o 16, que és un projecte que van treballar molts clubs esportius, que és un projecte d'esport amb valors, vale? Això ho vam impulsar-ho al Humboldt Lleida, demà amb el Xema del Rosal i jo vam impulsar-lo, i està l'Ajuntament. I no s'ha posat en marxa. S'ha de treure un calaix i s'ha de posar en marxa. Els nens són el futur. I l'esport és la millor eina socialitzadora que hi ha. Llavors, foment dels valors, foment de l'esport de base, foment del deport inclusiu, foment de l'esport femení, i una cosa molt important que em sembla que ha comentat la Laura, no? L'activitat física per a les persones grans. Una persona que visqui al Secà, als Magraners o a la Mariola, si vol fer una miqueta d'activitat física amb eines adaptades, ha d'anar fins al riu. A la Mariola no tenen res, al Secà no tenen res. Llavors, a cada barri ha d'haver-hi com a mínim una zona on hi hagi elements de calistènia, com deia el Jackson, però sobretot per la gent gran, que són les que tenen menys possibilitats de participar, doncs, en un gimnàs o de fer activitat física diària. I el senyor Amor què diu? Doncs m'agrada, no? Perquè aquest tema, com ha dit l'Isaac, és molt important, no? Perquè al final estem barrejant o ajuntant la educació, els valors, la integració, la cohesió, perquè l'esport és l'eina més poderosa per la integració d'aquesta ciutat, i és així, perquè al final el nen o la nena quan fa esport tots són iguals i és molt bonic de veure-ho, no? Per tant, tant de nens o nenes com també d'adolescents, perquè és molt important també que els adolescents que tenen més tendència a deixar la pràctica esportiva en cert moment, que no la deixin, perquè la veritat que és l'element perquè, bueno, doncs, per a capacitat, com per a ser millor persona i millor professional, i també per a gent gran. Parcs de calistènia, més parcs de calistènia a la ciutat de Lleida.
multifuncionals, tant per una persona adolescent que té l'objectiu X com la persona gran que té un altre doncs, objectiu. Nosaltres com a govern hem allargat les estades esportives doncs, d'estiu, perquè per nosaltres també la conciliació familiar en aquest aspecte i amb activitats esportives i de lleure és importantíssim per a les famílies. L'oferta d'activitats extraescolars esportives a totes les escoles de primària públiques, i ara aquest any també ho hem obert a algunes escoles concertades que ens ho han demanat perquè la condició social i econòmica no sigui doncs, important per fer pràctica esportiva. Les beques per als nens i a les nenes de la ciutat de Lleida per fer pràctica esportiva federada, perquè no molts poden fer l'esport doncs, federat, que tinguin aquesta oportunitat. I, per tant, doncs, els patis d'escoles. Per nosaltres és importantíssim que es puguin obrir. Segurament el primer projecte pilot s'ha de fer, que ja s'ha fet a l'escola doncs, Eulàfia, però amb l'esport federat, perquè tenen els entrenadors i hi ha una responsabilitat. Molt bé, hem tocat molts pals, eh? Hem tocat tots els pals. A mi el que em sorprèn és que es portin tan bé. Si això fos així, sí, un altre gall ens cantaria, segurament. En matèria esportiva estic parlant, eh? En matèria esportiva, jo vull dir, Antoni, perquè estic veient que tots són, podria titular, Toni, enemics íntims. No, jo vull dir, Toni, que jo crec que aquest mandat, i segurament altres, l'esport, bueno, jo crec que quasi bé tot el que s'ha portat al ple s'ha aprovat per unanimitat, els temes esportius, i la veritat que hi ha molt bona sintonia amb el tema esportiu, i ja era hora i és hora que el tema esportiu agafi tanta importància per a tots els partits polítics, perquè des de la pandèmia s'ha vist que la salut mental i l'esport i l'activitat física és vital per a les nostres vides. I per això estem fent un debat a UAU Lleida Ràdio. Senyora Vergés, per què l'he de votar a vostè? I té 30 segons, el proper 28 de maig. Doncs perquè una mica per algunes qüestions que he explicat. La nostra prioritat en política d'esport és esport de base, esport a l'abast de la ciutadania i l'esport femení, que pensem que no se li ha donat el suport necessari durant aquests últims anys. Volem vincular l'esport a polítiques socials, a polítiques comunitàries, a polítiques de salut i de cohesió social. I pensem que s'ha de reorientar en la distribució del pressupost d'esports per incidir més en aquesta part i no tant en l'esport professional que té oportunitats de buscar altres vies de finançament. Penso que també des del Comú aportem aquesta sensibilitat i personalment també com a dona candidata a ser la primera dona alcaldessa de Lleida, doncs aquesta sensibilitat envers l'esport femení i envers aquesta visió més comunitària doncs, també pot ser. Practica algun esport, senyora Vergés? Jo havia practicat bàsquet i després una mica de muntanya, de trekking, caminar. I si el que vull és votar a PP, quina política esportiva m'espera? En 30 segons, Xavi Palau, els propers 4 anys? Doncs si vostè em vota a mi, el que tindrem és posar a ordre les instal·lacions esportives de la ciutat, tot designant una persona que s'encarregui de gestionar de forma directa el manteniment de les mateixes, amb una auditoria per poder determinar quines són les reparacions que es tenen que fer, perquè designarem a una persona que ajudi els diferents clubs a dur a terme tota la papelassa administrativa, perquè recuperarem les piscines de Gardenya a la Mariola i perquè farem pràctiques esportives per altres persones, la gent jove, la gent gran i persones amb qualsevol tipus de discapacitat. Per això, el 28 de maig, Xavi Palau, PP de Lleida. Sugestioni'm, senyor Grimau, i votaré junts. Home, doncs des de l'estratègia, des d'un pla estratègic, que tingui un pla, que tingui una visió, on l'esport sigui aquest eix vertebrador 360, on tinguem aquest equilibri entre l'esport de base i l'esport professional, perquè sigui mirall, perquè sigui un referent, perquè Lleida sigui referent fora del territori, perquè sigui captació, per tenir un pla de manteniment de les nostres instal·lacions i adequació a les mateixes, i renovació i construcció de les que calgui, en base a necessitats reals, mapejades i prioritzades del que té la nostra ciutat. Sense cap mena de dubte, ficar l'esport a l'abast de tothom, a través dels programes que calguin, des de l'esport escolar fins a la gent gran, i com no, les polítiques socials, tant en gènere com en esport inclusiu, sense cap mena de dubte, i sobretot, i per això jo m'he unit en aquest projecte, el projecte del Toni Postius, canviar l'energia d'aquesta ciutat en general i com no amb el món de l'esport. Captivi'm, senyor Amor, i vull que continuï 4 anys més vostè a la paeria. Perquè la veritat que nosaltres l'esport és una eina vital i és l'eina més poderosa com a integració i com a cohesió doncs, a la ciutat de Lleida, no sol amb l'esport èlit, sinó amb l'esport base i amb l'esport escolar que tenim a la nostra ciutat i amb l'activitat física.
perquè hem assentat els fonaments amb els clubs i amb les entitats de la ciutat esportiva, fent coses conjuntes que mai s'havien fet en aquesta ciutat, i ha set història, com la imatge de la ciutat, com els colors. Hi ha moltes més coses preparades, taules rodones, taules de formació, taules de cohesió entre els clubs i la ciutat de Lleida per treballar aquests valors que volem a la ciutat de Lleida. Per tant, continuem, que és el que volem fer amb l'esport com a eina prioritària. I si m'asseguren que Ciutadans em farà la vida més fàcil, que el voto? Sí, els que els lleidatans han de saber és que si Ciutadans governa, Lleida serà la capital de l'esport. Vale? Tenim molt clar que s'ha de professionalitzar tot l'àmbit esportiu, hem de ser capacitadors de portar grans esdeveniments, com per exemple una etapa de la Volta a Espanya, que generin ingressos a tot el que és la ciutat, però sobretot apostar per l'esport de base, per l'esport de qualitat, per l'esport femení i per l'esport inclusiu. Per això has de votar a Maria Borrell de Ciutadans. ¿Y el señor Jackson? Pues la verdad que durante estos 4 años nosotros hemos estado haciendo una escucha activa entre entidades, clubes, padres, deportistas, y sabemos realmente lo que la ciudad necesita, porque los hemos escuchado y sabemos realmente las necesidades. Por ello nosotros tenemos un proyecto que realmente podrá poner el nombre de Lleida deportivamente, profesionalmente, y sobre todo todo el mundo sabe que esto siempre ha sido una ciudad deportiva, ¿no?, donde ha tenido muchos grandes deportistas, y lo que queremos es hacer que hayan muchos más Saúl Cravioto, muchos más Sergis Escobar, que hayan muchos más Yana Queral, Jackson Quiñones también, y bueno, Jackson Quiñones y demás, ¿por qué no? Pero la verdad es que todo el mundo sabe que yo soy un enamorado del deporte, pero también soy un enamorado de esta ciudad. Por eso quiero que esta ciudad sea mucho más deportiva y mucho más saludable. Don señora Vergés, señor Palau, señor Amor, señor Caballero, señor Quiñones, señor Grimau, gracias por haber tingut la amabilitat d'estar en aquest primer debat de política esportiva municipal, i que el dia 28 els ciutadans decideixin. Moltes gràcies. Gràcies i bon dia. Gràcies.